Amb seu a les Preses, Bellapart és una empresa especialitzada en el disseny i l'enginyeria constructiva i ha estat reconeguda com la millor pime del 2021 en els Premis Carles Ferrer Salat, que concedeix la patronal Foment del Treball Nacional de Catalunya. Els guardons es van otorgar dilluns a la tarda en un acte al MNAC de Barcelona, on hi va assistir el rei Felip VI i Pere Aragonès, entre d'altres. Des de l'empresa han rebut amb il·lusió aquest reconeixement a la feina ben feta. Suposa un reconeixement al gran esforç que ha fet tot l'equip Bellapart durant els últims 3 anys. Per tant, ens anima a continuar endavant en aquesta empresa i a seguir millorant i agafant nous reptes, com ha sigut sempre en el nostre ADN. El premi és un reconeixement a la innovació i la sostenibilitat d'aquesta empresa i al fet que aposta per la internacionalització, a la creació d'ocupació i a la formació dels seus treballadors. Entre els seus projectes més recents, la firma garrotxina destaca la cúpula de vidre del nou Hotel Ritz de Madrid, el terra i barana de vidre del primer pis de la Torre Eiffel o la façana de vidre d'un centre comercial de Dubai. Nosaltres tenim com 3 grans línies de negoci. Una és, són els projectes icònics, els que heu vist per aquí en els pòsters i que veureu en les fotos, que són solucions arquitectòniques boniques a base de vidre i altres materials. Ara nosaltres hem posat molt d'èmfasi per intentar recuperar el mercat local, és a dir, Catalunya, Espanya, més pròxim, en portes d'alta seguretat. Què ens interessa? Mantenir aquesta bellesa, aquest disseny, però a la vegada oferir una solució que sigui altament segura tant a intrusió, és a dir, a robatori, com a bomba, a foc. I això és una nova línia. Llavors tenim una tercera línia que es basa en la preservació d'aquests edificis un cop ja muntats, és a dir, que siguin sent bonics al llarg de la seva vida i expandir aquesta vida al màxim possible. I per això doncs, fem actuacions tant de manteniment com de reparacions urgents, és a dir, es xafa una porta, demà hi som i la canviem, a tota Europa i als Estats Units.